particulars que ofereixen i busquen feina, empreses, entitats i associacions, partits polítics i fins i tot el mateix Ajuntament. Tots ells contribueixen a embrutir les parets i les façanes de cases, edificis i immobles dels carrers de Malgrat de Mar. I és que fins ara no hi havia un espai adequat per als cartells on poder publicitar les activitats dels diferents col·lectius socials. És per això que, després d'anys de demandes, el passat 2007 l'Ajuntament va aprovar la instal·lació d'uns plafons publicitaris. Aquests plafons estaran ubicats en diferents indrets del municipi, els punts més concorreguts. Se'n posaran un total de 16, s'han anomenat espais d'expressió ciutadana i han de servir perquè tothom hi pugui enganxar els seus cartells informatius o publicitaris. Cal tenir en compte també, tal com indica la normativa municipal de convivència ciutadana, que a partir d'ara es podrà començar a sancionar amb multes de fins a 400 euros a tots aquells que pengin cartells en parets, façanes i mobiliari urbà.